Lluís patrocina la cuina de Casa Roque. Ja estem ací un dia més. I damunt avui estem molt contents, perquè hi ha molta gent que mos para pel carrer i mos diu que els agrada més una cosa, més l'altra, i mos van donant aquestes suggerències. Inclús hi ha hagut uns veïns que mos han portat producte perquè gastem. La quadrilla de caçadors de Morella i pobles de la comarca, volem també donar les gràcies que mos han portat un llomello de jabalí. Avui farem una recepta i acabarem la setmana en una altra recepta. Veureu, ingredients que farem avui. Vale? Llomello en carbassí, en trigueros, jengibre, allet. Veureu, mireu, ingredients. Llomello de jabalí, jengibre, all, esparres trigueros, ceba, carbassí, una miqueta de farina, vi blanquet, oli, sal i pebre. Com ho veieu? Facileta, senzilleta, i damunt això donar les gràcies a la gent que mos seguiu i la gent que, com els caçadors, han col·laborat en este programa. I tot això, seguim en l'aigua de Benassal, que a mitjà receta, si mos cansem i tenim molta calor, trago d'aigua de Benassal que va de meravella, i pels rinyons, perfecte. Anem a guisar, anem a l'ataque. Anem a començar la recepta. Primer que res anem a començar a fer les verduretes. Esta recepta costa de lo segon. Primer estarà el carbassí enfarinaet i farem la base i damunt ficarem el resto d'ingredients. Ja veureu que bé ens quedarà. Primer que res, encenem el foc, un xorret d'oli i anem a fregir la verdureta. En este cas, la verdureta avui anem a fregir-la en brunoise. Me'n recordeu? En brunoise és agarrar la ceba i en quadradets. En este cas no hi he arribat al fons de tot perquè no vull gastar tota la ceba. Gastarem només la punteta. Doncs així tallem. En este cas, com la puntilla me dona prou, no me fa falta gastar el cuchillo cebollero. Però ahí cada uno com vulgueu. Hi ha gent que li agrada gastar cuchillos més grans, més menudets, com vulgueu. Deixem això al costadet per una altra receta. I ara ja anem a fregir la ceba. A continuació de la ceba anem a preparar el que ja hem explicat a altres programes. Si tenim un bol preparadet, podem anar ahí tirant el que no ens faci falta. Ara, el triguero el tallarem així a xicotet, perquè ahí volem que es noti el sabor, però que siguin tots tallets molt xicotets. Ahí, a mesura que anem tallant, veiem que ja cap a este costadet ja ens està eixint per dins ja molt el tallo molt verdet, entonces tenim el perill de que després se mos quede inclús un sabor una miqueta amarg. Vale. Tenim així la nostra cebeta. Ara li fiquem el triguero, que estigui tot ben cuidet. Tot ahí. Quan tindrem tot això li ficarem una miqueta d'all. Teniu en compte que avui anem a gastar dos antibiòtics naturals molt bons, que és l'all i el jengibre. Fiqueu-li només un polser de jengibre perquè tallarem un poquetet, perquè no tot el món li agrada, és un sabor una miqueta potent. Ara ficarem un dent d'all perquè sigui un trabalengües. Ficarem això, l'allet, i l'allet el ficarem també la minaet. La minaet, si algú el volguera ficar en vez de la minaet, el volguereu també tallar en brunoise, mireu, per a mostrar un botó, podríem agarrar directament, igual que fem en la ceba, tallar-lo a quadradets finets. Ahí, primer li fem una miqueta de base i ara ja, això el deixem ahí. A veure si xarran se me creme la ceba i l'espàrrec i veurem. Mireu, el mateix que han fet en la ceba. Ahí se m'ha anat camp tallat massa avant, no passa res. Ara ho agarrarem. Ho juntem tot, fem un tallet
I ara ja en molt de compte. Mireu, així tallets xicotets. La quantitat d'all és la que vulguem. Teniu en compte que depèn cada un si ens agrada més o menys l'all, li ficarem més o menys quantitat. Tot ahí ben fregidet. Li ficarem ara un poquet de sal. Ja no sabia quin ingredient me faltava, xerrant m'havia despistat. I ara li ficarem el que diem, un poquet de jengibre. De jengibre anem a tallar un poquetet, anem a limpiar-lo i anem a tallar, mireu, tallarem unes rodanxetes molt finetes perquè el que volem és això, que li doni un poquet de sabor però no ho passem, perquè ja vos dic que no tot el món li agraden estos sabors així molt més potents. Així tenim tota la verdureta. I ara directament el que anem a fer és, damunt d'esta verdura, anem a ficar la carn. Ficarem la carn, el que vaig a fer també és tallar-la molt xicoteta. I després, mentre estarà coent tot això, anem a preparar el carbassí. Anem allà. Tenim així. Mireu. Guardem el cuchillo per així, que se mos creme. Anem a llevar la potència. I així no podrem apagar l'extractor, que si no igual no mos sentiu. Una de dos. O estem detrás de la boira o tenim l'extractor. Bueno, mireu, el llomellet, el que han fet ha sigut limpiar-lo un poc, li llevaré una miqueta també d'esta grasseta. Així estarà molt més bo. I directament ara anem a tallar a laminetes molt finetes. Així molt finetes. La carn de casa, si la tallem així xicoteta, no ens farà falta ficar-la a macerar d'un dia per l'altre, si no, seria convenient sempre ficar-la a macerar, depèn de quina part sigui de carn. Teniu en compte també que el llomello, estant com està així, tan meloset i tan tendret, estarà, per fer-ho directament a la brasa i de més, estaria molt bo. Mireu, ara ja anem a ficar, tornem a encendre el foc i anem a ficar cada trosset en la cebeta, el triguero, el jengibre i els allets. Esta és una forma diferent d'utilitzar la carn de casa. Mireu, ahí tallaet tot ben finet. I ara ens falta fer la part del carbassí. Mireu, ahí poquet a poquet la nostra carn, en la cebeta, així tal qual ja se podria menjar, Així un momentet, ho tindríem ja perfecte. Tenim ahí la nostra carn. Com ho veu? Seguim preparant ara per al carbassí i tornem en un minutet. No bon aneu. Mireu, ja tenim així, mireu, la carn, el ajete, el jengibre. Ara sí, directament, el que anem a fer és tirar-li un poquet de farina. Tan apenes un poquetet. Més que res, en recordeu que quan li ficàvem farina, el que estem fent és un rux, que anem a espessar. Així ens quedarà més espesset ara quan li tirem el vi blanquet. Un xorret de vi blanquet. Vale? Que desglace bé. I això ja anem a fer canvi. Ficarem un xorret més. I ara anem a buscar-ne més, que me'n faltarà un poquetet perquè acabi de desglaçar. I això ara deixem ahí al foc molt lento que se mos acaba de fer. En el cas de que vulguérem li podíem ficar un puntet de llet, però això cada un ja com vulgueu. En este cas m'agrada més com quede sense. Deixarem ahí. Tenim així ja preparadet la sartén, fiquem un xorret d'oli i ara anem a preparar la base.
La base directament serà una miqueta de carbassí i anem a enfarinar-lo. En recordeu que vam dir una forma molt bona de ficar els productes en farina, que era en una bossa, en un tàper, en algo paregut. Anem a ficar-li un xorret més, que si no, no ho podrem fregir. Així li fiquem una miqueta de farina, una miqueta de sal, fiquem el carbassí. El que diem, sempre hi ha que comprovar que no estigui foradat el recipient on ho anem a ficar. Va molt bé si gastem directament un tàper, però si no tenim tàper i tenim a mà una bosseta de plàstic, també sense cap problema. I ara directament, ho tenim enfarinaet, i en això el que farem serà fer la base de la nostra receta, perquè la receta serà el carbassí, ho ficarem a la base i damunt ja ficarem el resto dels productes. Com ho veu? Hem buscat una receta una miqueta així diferent. Anem a buscar 2 tenedors, molt de compte, que no mos cremem. I ara, mentrestant, s'acaben de fregir, anem a enxufar una altra vegada la sartén. Molt bé, això ho tenim per ahí. Ahí tenim per la base. Un poquet de foc. Com us ha quedat una miqueta espesset, anem a permitir-nos un lujo, que és ficar-li un xorro d'aigua de Benassal al nostre guiso. Un poquetet. Veieu que l'hem ficat tan apenes un poquetet perquè el que volem és acabar de desglaçar i que mos quede tot més ligadet per no fer falta ficar-li el tema del làcteo. Mireu, a veure si la càmera arriba bé. Ahí, mireu com està quedant. La salseta, ja vos dic, que li podíem ficar una miqueta de llet, una miqueta de nata, com vulguem, a gusto del consumidor. Però així estarà ja perfecte. Mos falta una cosa important, que hasta ara no ho han provat. I si no ho provem, no podrem saber, perquè després l'equip de gravació dirà «Això t'ha quedat soso?» Doncs no, anem a provar-ho. A veure, molt de compte que creme. Un puntet de sal i sobretot un puntet de pebre, perquè el tema de casa a mi m'agrada que tingui aquest sabor més portet i molt més sabroset. Mireu, així tenim ja. Important, limpiem el tenedor i ho sequem bé, perquè si fiquem el tenedor que té aigüeta en l'oli rosentet, què pot passar? Pues que mos peguem una crema que pa què. Com que molt de compte. Parem 3 segonets, despegem la taula i quan tornem emplatarem ja, que això ho tenim ja quasi. Un minutet més la carn. No m'aneu que tornem ja, Seguim parlant de l'aigua de Benassal. L'aigua de Benassal, a part que tots ja sabem que és molt bona, damunt està molt premiada. Damunt està premiada a nivell internacional, per el seu sabor i per tota la seva puresa. Com que, imagineu-vos, és important que productes que tenim d'aquí del territori se coneguen a nivell internacional. Anem a conèixer una miqueta més. En 2020, Aigua de Benassal ha obtingut novament el Premi a la millor aigua del món amb el Premi Superior Taste Award que es confereix a l'Institut Internacional de Sabor i Qualitat de Brussel·les. La nostra aigua ve presentant-se a aquest certamen des del 2010, aconseguint any rere any la màxima puntuació. Consisteix en un jurat format per 200 xefs i sommeliers que avaluen el producte amb una cata a cegues i avaluen les seues qualitats organolèptiques.
A aquest nou guardó es suma el Crystal Taste Award, que determina la puresa de l'aigua, això va obtindre en el 2015, i després el Diamond, que premia la constància i la qualitat de l'aigua. Aigua de Benassal es va presentar en el 2017 en un concurs d'aigües gourmet a l'Agència de Valorització de Productes Agrícoles, obtenint en 2017 la medalla de plata i en 2019 la de bronze. Tot aquest conjunt de premis ens avala la nostra qualitat i és una excel·lent carta de presentació per situar Aigua de Benassal en el mapa de les millors aigües del món. Mireu com ha quedat. Li hem ficat un xorret més d'aigüeta i ens ha quedat aquí una salseta, però perfecta. Ara anem a emplatar. Així tenim ja el nostre carbassí, que està rebossadet. Ja sabemos que és la fuguepa, que no t'he dit res. Ara, mireu, ficarem la base en el carbassí i al mig li ficarem el que és el jabalí, en la cebeta, en el aller, en el jengibre, en el triguero. En recordeu, li podríem ficar si volíem un xorret de llet, però no li ha fet falta. Jo, per exemple, esta receta aquí vos agrada els sabors una miqueta més diferents. Tenim opció de ficar-li un puntet, agarrar el ratllador i ficar-li un puntet de jengibre per la part de baix. I així la gent, quan agarre tot, agarrarà aquest sabor del jengibre. Però ja, com vosaltres vulgueu. Mireu com ha quedat la nostra salseta. Ara fiquem així al centre. I una forma molt diferent de menjar el jabalí. Jo me llet de jabalí, carbassí, estrigueros. A veure, una punteta més. Així en la salseta. I aquesta salseta que queda tan espesseta, això és per la farina que li hem ficat. Teniu en compte que la farina té que estar una miqueta tostadeta, si no, no mos quedaria bé el sabor. Ara li llevem. A veure si desmuntem el plat. Si ficant i llevant, desmuntem el plat i serà pitjor. A veure, hi ha que deixar-lo perfecte, això. Hi ha que deixar un puntet per llevar-li el que hem tacat ara nosaltres. I en això tenim acabat el nostre plat. En el jomello de jabalí, el carbassí, els puerros, una miqueta de jengibre, una miqueta d'all i un xorret també d'aigüeta de Benassal. Què vos pareix el plat? Té bona pinta, eh? Que aproveche. Demà seguim.